Hola, hola, benvinguts de nou al nostre canal a Psiquetu. Avui abordarem un tipus de trastorn que cada cop és més present entre nosaltres, els trastorns de la conducta alimentària. Heu reflexionat mai sobre l'alimentació? L'acte de menjar, a més de nodrir-nos, també compleix altres funcions que són molt importants en la nostra espècie i en la nostra societat. Algunes d'elles poden ser marcar i expressar la pertinença a un col·lectiu cultural determinat, reforçar llaços d'amistat o a nivell professional, o fins i tot mostrar riquesa, poder o altres missatges implícits. És per això que els trastorns de la conducta alimentària, a més de provocar-nos problemes estrictament fisiològics, també comportaran algunes alteracions de funcionament més globals. I, en part, aquí recau la seva gravetat. I de quina manera es pot arribar a afectar la conducta alimentària fins a arribar a esdevenir un autèntic trastorn? Bàsicament ho englobem en 2 o 3 tipus de patrons generals. El primer, i potser més conegut, és l'anorèxia nerviosa. Aquesta té un nom una mica enganyós, ja que es pot confondre fàcilment amb l'anorèxia. L'anorèxia és simplement un símptoma que ens indica falta absoluta de gana i que pot aparèixer en un rang molt ampli de trastorns, des d'un refredat comú a fins i tot alguns tipus de càncer. Però l'anorèxia nerviosa és una altra cosa. Estem parlant d'un trastorn mental complex en el qual es pren una decisió conscient que no es basa en la gana, sinó en una sèrie d'alteracions cognitives i perceptives per les quals s'acaba restringint o anul·lant del tot la ingesta d'aliments. Veiem quins són els criteris principals per diagnosticar una anorèxia nerviosa. El primer criteri clau per diagnosticar l'anorèxia nerviosa és la por a engreixar-se. Aquesta por pot aparèixer inicialment de manera molt subtil, però pot acabar envaint tota la vida psíquica i la conducta del pacient. Relacionades amb aquesta por poden aparèixer 2 tipus de conductes diferents. Les primeres conductes són les de tipus restrictiu, que passen per disminuir o fins i tot anul·lar la ingesta del menjar. Normalment es recorre a l'eliminació d'aquells nutrients que aporten més calories, com per exemple els greixos o els carbohidrats, la pasta de tota la vida. O també es pot recórrer al comptatge obsessiu o al control estricte del total de calories que s'ingereixen en un dia. També ens podem trobar amb la manipulació d'aliments, com per exemple amagar trossos petits de menjar a diferents llocs o fins i tot pringar-se els braços amb l'oli del pollastre per tal de no haver d'ingerir-lo. El segon tipus de conducta són les de tipus compensatori, que apareixen un cop ja s'ha realitzat la ingesta d'aliments d'una manera o altra. A la vegada, aquestes es poden classificar en 2 subtipus. En primer lloc, les de tipus purgatiu, quan es recorre al vòmit per tal d'expulsar els aliments que s'acaben de menjar, o, per exemple, quan es recorre als laxants o als diürètics per tal d'interferir amb l'absorció dels nutrients que també s'acaben d'ingerir. I, en segon lloc, les de tipus no purgatiu. L'exemple clàssic és quan es realitza una gran quantitat d'exercici físic i realment s'hi poden passar hores i hores. Tot això, evidentment, no és reconegut pels propis pacients, però hi ha diverses senyals que poden ajudar a alertar l'entorn. Algunes d'aquestes senyals són, per exemple, els comentaris freqüents sobre el menjar, un canvi de dieta ràpid o inesperat, les queixes d'estrenyiment que requereixen l'ús de laxants o, per exemple, evitar menjar en públic. El segon criteri fonamental per diagnosticar una anorèxia nerviosa és valorar que hi ha una percepció alterada del pes o de la figura corporal, o bé de la importància que se li assigna. Els pacients amb anorèxia nerviosa es veuen realment més grassos del que són, i això s'ha estudiat, per exemple, fent-los dibuixar el seu contorn, la seva figura, de la manera més fidedigna possible. Les proporcions d'aquests dibuixos tendeixen a ser molt diferents de la realitat i aquestes diferències, a més, es van engrandint a mesura que la malaltia va progressant i els pacients estan més desnutrits i més prims. El tercer i últim criteri és el pes corporal baix, que es mesura amb un paràmetre que es diu índex de massa corporal, o IMC. En concret, un IMC per sota de 18,5 ens indica que el pes d'aquella persona pot ser inferior al rang habitual de la població. El segon trastorn que veurem avui és la bulímia nerviosa. Aquest terme prové del grec bous, que significa literalment bou, i limos, gana. En conjunt, gana de bou. En efecte, la bulímia nerviosa es caracteritza per un descontrol absolut de la gana, que va associant afartaments alternats en períodes de baixa o molt baixa ingesta.
Durant els afartaments, una persona pot ingerir més aliments del que menjarien habitualment dues persones juntes. I ho fan en un període de temps molt breu, habitualment en menys de 2 hores. Però sobretot, la característica que defineix un afartament és que hi ha una pèrdua absoluta de control. Això fa que aquestes persones no puguin preveure quan podran parar de menjar o fins i tot quins tipus d'aliments arribaran a menjar. I de vegades arriben a agafar menjar congelat o aliments que s'han tirat a la brossa. És habitual que aquest descontrol s'associï també a una por irracional d'engreixar-se o a una autoestima o una avaluació personal excessivament basada en el pes corporal. Però el que ens diferenciarà la bulímia nerviosa de l'anorèxia nerviosa és que la primera no manté constantment el pes corporal per sota dels límits de la normalitat. De fet, el que és més característic de la bulímia nerviosa és la fluctuació contínua d'aquest pes, justament en funció del nombre d'afartaments que es vagin produint. El tercer i últim trastorn de la conducta alimentària que volia comentar s'anomena pica i normalment s'associa a casos de discapacitat intel·lectual o, per exemple, de trastorns de l'espectre autista. Aquest, més que una alteració de la quantitat d'aliments que s'ingereix, és un trastorn de tipus qualitatiu i les persones escullen menjar substàncies que poden no ser nutritives o fins i tot poden arribar a ser tòxiques, com per exemple la sorra, la terra o la pintura de les parets. Se sap ben poca cosa de les causes de l'anorèxia nerviosa o de la bulímia nerviosa, però sí que es té certesa que alguns factors culturals, com per exemple la pressió mediàtica a favor de la primesa, juguen un paper clau a l'hora de determinar la prevalença final d'aquest tipus de trastorns en una societat. Aquests factors culturals impacten de manera especial en aquelles persones que necessiten acceptació social o bé que tenen uns trets de personalitat perfeccionistes o bé que tenen baixa autoestima o unes habilitats interpersonals reduïdes. Això, com imaginareu, encaixa molt bé en una franja d'edat específica, l'adolescència. De fet, molts trastorns de la conducta alimentària apareixen en aquest moment. També se sap que al voltant del 90% de les persones afectades són dones, encara que aquesta proporció respecte als homes està tendint a equilibrar-se de manera progressiva. Finalment, com podem gestionar un trastorn de la conducta alimentària? Aquí, el tractament més important és, sens dubte, la psicoteràpia, ja sigui a nivell individual o a nivell grupal. L'objectiu és fer guanyar consciència de trastorn i de necessitat de tractament a les persones afectades, esperant que es produeixi un canvi de conducta que sorgeixi d'elles mateixes. També poden ser molt útils les teràpies sistèmiques, que es dediquen a analitzar i corregir alguns aspectes de les dinàmiques familiars o contextuals d'aquests adolescents, que en el fons estan utilitzant aquest descontrol alimentari com una estratègia més per poder afrontar debilitats, carències o problemes. Per acabar, la monitorització i el suport nutricional i mèdic també jugaran un paper molt important, ja que en moltes etapes de la seva vida aquests pacients incorreran en situacions de risc vital greu degut a la seva baixa ingesta alimentària. Els fàrmacs, en canvi, són molt menys importants que en altres trastorns, a excepció potser de la bulímia nerviosa, on s'ha vist que alguna medicació com els ISRS o el topiramat s'associa a un millor control dels afartaments. I ja ho tindríem. Amb tot això ja sabríem el més bàsic dels trastorns de la conducta alimentària. Podeu deixar preguntes, comentaris o suggerències, com sempre, aquí baix. Ens veiem a la propera.